Picasso, ja el compare. Puc descriure el meu estil com una mena d'expressionisme abstracte. Les meves obres són plenes de llum i color i m'agrada pensar que posen una mica d'alegria a la vida de la gent, que la fan un poc millor. De fet, les relacions humanes són la meva principal inspiració a l'hora de pintar. Per això, la meva obra és plena de referències al cos humà. L'obra de Leon Lowenthal s'exposa a partir de demà a la galeria Gerhard Braun de Palma, més de 600 metres quadrats dedicats exclusivament a l'Stapleton, el títol de la mostra que fa referència al creixement d'aquesta artista que sembla no tenir sostre.